Senyor Cañas, vostè qui pensa que posa aquestes denúncies? D'on venen aquestes denúncies? Perquè quan un va a una botiga, va a l'autoritat competent i posa la multa, algú és que ha fet la denúncia. Sí, pero nos encontramos en una situación... No, ¿vostè qui creu que és? Es que es anónimo, pueden ser anónimas. Es que Fins avui. son delación. Fins avui. Senyor Espot. És el senyor Espot. A Catalunya Acció, ho he dit abans mentre vostè estava parlant per telèfon, i també ho he dit, nosaltres mai hem fet cap publicitat d'això, hem fet ús d'un dret que ens confereix la llei i nosaltres... Ser chivatos, no? No. Un ús que ens confereix la llei per presentar denúncies contra aquells establiments que vulneren una legislació catalana. Durant l'any 2009, Catalunya Acció ha posat 3.000 denúncies. Durant l'any 2009, Durant l'any 2009, 3.000 denúncies. Ho dic això, avui, aquí, i miri que he vingut vegades en el programa, senyor Fuentes, i hem parlat de la llengua. Jo no he volgut fer cap mena de publicitat d'això, però avui, i que estan el senyor Girauta i el senyor Cañas, considero que és una cosa que s'ha de saber. Més que res, perquè es diu en català allò de qui cara veu, cara honra, no? És a dir, en el sentit que sàpiguen que ha estat una entitat no subvencionada, repeteixo, no subvencionada, perquè les entitats subvencionades ho podrien fer i es veu que no ho fan, deuen tenir por possiblement de perdre la subvenció, qui ha fet això. I repeteixo, fent ús d'un dret que ens confereix la llei. Que vostès, senyor Girauta i senyor Cañas, que no estan d'acord amb la llei, em sembla fantàstic. De la mateixa manera que jo hi he dit, i repeteixo per enèsima vegada, que els independentistes som conscients, i abans ho parlàvem a la mitja part, que per arribar a l'objectiu s'haurà de traspassar una línia vermella, que és la legalitat. Ara li dono la paraula.